Van anar arribant en Bruno Costa, la Clara Font, en Jaime Iglesias i l'Ester Puig. Així, en ordre cronològic. Bon dia, ens dèiem. Encenia l'ordinador. Un cafè? Sí, anem. Era en Bruno. Des de la porta de l'oficina estant, en vols un, Jaime? No, a seques. En Jaime obturava qualsevol possibilitat d'establir conversa a primera hora del matí. Clavava les seves pupil·les a la pantalla plana. A vegades ens mirava de reüll des de la seva peixera de vidre transparent. A la cuina, el cafè escalfava els nostres estómacs. Reanimava les nostres ànimes. Donava pas a bones converses. Bruno. He acabat amb Bodes de Sangre i m'ha encantat. He trigat massa temps a llegir-la, perquè des del minut 1 tens la sensació d'estar llegint una cosa molt important. Entraven a fer un cafè l'Òscar i la Laura, baixeta amb barba ell, casat feia molt, baixeta i cabells engruguits per l'amonia aquella, separada feia poc. Treballaven a finances, 30 metres més avall del meu departament. Bon dia. El cafè que escalfava els seus estómacs reanimava les seves ànimes. Donava pas a altres converses. La veritat és que tinc ganes de llegir alguna cosa d'en Lorca que no sigui estrictament poesia. Jo estic desitjant llegir Yerma i la casa de Bernarda Alba. Sí, a més crida molt l'atenció que l'amor fos una part tan important a la seva obra. Era com si estigués intuint que el perseguia el destí. Fins després, Òscar, fins després, Laura. Els dèiem quan marxàvem. En aquella època jo anava sempre amb els cabells recollits, ben tibants enrere. El rostre natural, potser una mica de brillantor als llavis i un lleuger aroma de coco, de la fragància que em posava als matins. Ja m'havia menjat un dònut ensucrat aquelles hores, abans que entressin els companys per ordre cronològic. A vegades necessitava sucre d'ojo per suplir els altabaixos hormonals propis de les dones de la meva edat. Més tard ja menjaria un entrepà amb formatge o un plàtan, o un iogurt o un altre dònut de xocolata si s'esqueia. La Clara Font sempre em deia que no entenia com ho feia per mantenir la figura. Quina sort que tens, nen, amb tot el que menges. El metabolisme, Clara, el metabolisme, li deia jo rient. Ella atenia trucades de clients espanyols i prenia nota de les comandes. Aquell matí sonava el telèfon més de l'habitual, mentre jo acabava d'enllestir uns llistats de material per als Estats Units. El timbre del fix no parava i la Laia Sales encara no havia arribat. Hola a tots, avui us he llegit un fragment del capítol 18 de la meva novel·la L'administrativa i us he llegit aquest capítol, aquest fragment en concret, perquè vaig gaudir molt escrivint tota la novel·la, però aquest fragment vaig voler experimentar una miqueta, imitar una miqueta el que és l'escriptura automàtica, tot i que no era escriptura automàtica, perquè era molt conscient de quins personatges havien d'entrar, però volia que agafés un cert ritme i no un to narratiu, o sigui, com una imatge de flaixos fotogràfics, i molt visual, no? Em sembla que ho vaig aconseguir i bé, és un fragment que m'agrada especialment, a més, perquè es veu molt bé com entren els companys de la protagonista, de la Silvana Roig, al departament, i com aquestes converses que té amb el coprotagonista de la novel·la, que és en Bruno Costa, un company de la Silvana Roig, amb qui té molta complicitat, especialment pel tema de la literatura, perquè ell també escriu. O sigui que, bé, espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.